Bueno, mejor, lo que decía la alcaldesa antes, no tienes vacacional. No lo tuve, pero ya no se me ha pasado. La conselleria ha desbloquejat ja tot el desdoblament de la CB60. El tram que quedava per faltar la declaració d'impacte ambiental, que és el de l'Olleria Terrateig, ja la té, i l'any que ve ja tindrem una consignació pressupostària per a la redacció del projecte. És una bona notícia que donarà una eixida a Gandia, que millorarà la mobilitat de Gandia, no sols de Gandia sinó d'altres municipis de les dues comarques, i també millorarà els accessos al port per a desenvolupar també aquesta activitat econòmica tan important. Una magnífica notícia per a la ciutat de Gandia, per a les comarques centrals valencianes, també és una reivindicació que fa el Consorci de Comarques Centrals des de fa molts anys. Una bona notícia per a l'empresariat, una bona notícia per a la ciutadania. En el cas del port hem acordat que va encarregar l'autoritat portuària un estudi per a veure aquest pla estratègic que necessita el port de Gandia en les seues singularitats per a que es constituïsca com un motor econòmic de les comarques centrals i un element d'activació de l'activitat econòmica, i no sols econòmica, sinó també cultural i turística de Gandia i de les comarques centrals. El port ha de servir d'instrument dels empresaris i d'instrument de l'economia. I per tant ens sentarem amb ells, veurem què necessiten del port de Gandia per a seguir fent la seva feina, inclús per a emprendre projectes de futur, i el port de Gandia donarà resposta a aquests anhels empresarials i per tant als anhels de la ciutadania amb aquest pla estratègic.